Buenas. Avui les notícies han sigut sobre el tema del moviment. Us explico 3 coses principalment. Una que ja sabíem, que era la del perfil de moviment, que cada miniatura tindrà el seu perfil de moviment. Ja vam veure que els marines continuaven movent 6, però després hi havia els exterminadors que mourien 5. Llavors això pot fer que no només per infanteria han de moure tot el mateix, sinó que independentment del tipus d'unitat que siguin tindran el seu moviment. Això és interessant. Després, punt 2. La fase de córrer ja no es farà la fase de trets, es farà la fase de moviment. Que de fet, en el meu entorn ja ho estàvem fent bastant. El movíem i ja dèiem, vinga, va, tiro el dau i moc el que tregui el dau i ho fèiem i ho resolíem a la fase de moviment. O sigui que tot el joc ja portava a resoldre d'aquesta manera. Per tant, no serà un canvi tampoc espectacular. El tercer canvi sí que és una mica espectacular, que és el de poder-se destravar d'un combat a la teva fase. O sigui, tu tens una unitat travada cos a cos, doncs suposo que fent alguna espècie de chequeo o alguna cosa així, no sé quin deu ser, perquè iniciativa no en tenim ja, no sé com anirà, però podrem destravar-nos. Això sí, la unitat que queda destravada no podrà fer res, però si hi ha unitats a prop que puguin disparar, per exemple, doncs ja no serà allò d'anar cos a cos desesperadament i, hòsties, que si no em travo em fotran després una somanta de 3 i em destrossaran. Doncs pot ser que assaltis i tot i així l'altre se't destravi i rebis la somanta igualment. Que això, mira, per un tau o per un exèrcit de trets com, no sé, uns negrons no té per què, perquè al final hi ha molts exèrcits que disparen i en un moment donat et poden haver destravar-te també per anar a fer altres coses, perquè també era un recurs molt fàcil en aquesta edició agafar una unitat amb moltes ferides i travar a una unitat que no podies gestionar i així ja tot allò que ho tenies ja bloquejat, no? Doncs ara no podrà ser, ara es podran desbloquejar, es poden destravar. Això és el que han dit de la fase de moviment, no han dit res més. Han sortit uns rumors que jo ho penso dir, mira, no, com són rumors, pot ser que sí, pot ser que no, jo us ho dic, vosaltres us ho agafeu com vulgueu. Els rumors són que ha sortit ja la possible data de publicació de la 8ª. Serà el mes que ve, serà a finals de maig, maig, mes que ve, sí, finals del mes que ve. Com ja estem a finals d'aquest mes, doncs serà d'aquí un mes. Estan dient que com que estan traient informació com bojos, cada dia treuen alguna cosa, tampoc estarà molt temps traient moltes coses, perquè el reglament tampoc donarà per tant. Així que diuen que pot ser que aquestes dates ja tinguem la nostra edició. Per fi. Després, han dit quina serà probablement l'exèrcit que vindrà nou junt amb l'edició. Van dir que ja serien una nova facció. Jo no sé si creure-m'ho això, però per lo que estan dient, diuen que la nova facció serà aquesta, que ja l'heu vista, la de Deathguard. Diuen que segurament seran aquests. Us he posat el vídeo, veieu que macos. És el vídeo que van fer ells de 40.000, el vídeo oficial, amb els marines de Nurgle. I diuen que és probable que surtin, que siguin a l'exèrcit que surti junt amb la nova edició. Aquí tenim aquesta, com es diu, aquesta guadanya, no sé com es diu, en català com es diu, una falç, ara no ho sé, sí, crec que era una falç, no ho sé. Doncs bàsicament és això. Demà diuen que trauran informació sobre poders psíquics, a veure què ens diuen demà. Si voleu comentar, podríeu dir què creureu, que aquestes 2 cosetes aniran al carrer, com ha anat la resta de coses o no? Jo les tindré aquí. Demà, depèn del que llegim, potser ens serviran per la pròxima edició o potser van al carrer.
Així que ja ho veurem. Encara tinc tots aquells els còdecs i els reglaments, els tinc a la paperera, que la meva parella abans ho ha dit, m'ho ha vist i dit, tu, però tu estàs loco, ¿no? ¿Qué pasa? I dic, no, es que era para el vídeo, estoy haciendo una performance, déjame crear, coño. Ai, parlo en castellà per fer conya, però parlo en català amb la meva parella, o sigui que... Bueno, doncs res, demà veurem què ens depara aquesta gent i aquí estarem per dir el que hagin dit i mira tu. Moltes gràcies per veure el vídeo.